Anem a veure com solucionem aquestes que són del tipus 7. Són les, potser les més complicades que us podeu trobar. El primer que hem de fer és veure per quin número multiplicaré jo per poder eliminar un 2, un 7 i un 5. Vale? Veiem que si jo multiplico per 2, per 5, per 7, que és 2 per 5, 10, per 7, 70, si jo multiplico per 70 podré tatxar un 2, un 7 i un 5. Aquest és el cas quan tots són nombres primers, doncs els he de multiplicar tot. En realitat, aquest número d'aquí com un múltiple de 2, 5 i 7. Vale? Ja vaig explicar com calcular mínims comuns múltiples, però en aquest cas multiplicaré tot per 70. De manera que jo d'aquí multiplicaré per 70, aquest per 70, aquest per 70 i aquest per 70. Si no voleu multiplicar per 70, podeu multiplicar per 2 per 5 per 7. 2 per 5 per 7 és el mateix, eh? 2 per 5 per 7 i 2 per 5 per 7. Tal com dic sempre, multiplicar per mínim comú múltiple no fa màgia. No puc eliminar automàticament tots els denominadors. Després, en un pas posterior, quan jo he multiplicat per tot, em toca tatxar aquest 2, el tatxaré amb aquest 2. Aquest 7, el tatxaré amb aquest 7. Aquest 5, el tatxaré amb aquest 5. I aquest 2, el tatxaré amb aquest 2. De manera que aquí em queda aquest 5 i aquest 7, aquest 2 i aquest 5, aquest 2 i aquest 7, aquest 5 i aquest 7. Això vol dir que aquí, aquest 5 i aquest 7, que és un 35, multiplicarà el 4x menys 2. D'aquí me queda un 2 per 5, 10. El 70 amb el 7 es simplifica amb 10. I aquí tinc un 5 de menys, que no me n'heu oblidat. Per tant, menys 10, que multiplica 35 més 3x. Igual, aquí me queda un 2 i un 7, un 14, que multiplica 3x més 27. I un més, un 5 i un 7, me queda un 35, que multiplicarà un 2x menys 24. D'acord? Ara sí, a continuació el que he de fer és fer una distributiva. Aquest 35 multiplicarà aquest i aquest. Aquest menys 10 multiplicarà aquest i aquest. Aquest 14 aquí i aquí, aquest 35 aquí i aquí. D'acord? Per tant, posem a fer els càlculs. 35 per 4 són 70 per 2, són 140. 140 x, 140 x, menys 2 per 3, 35, 70, ha fet això. Ara menys 10 per 35, menys 350, menys 10 per 3x, menys 30x. Fixeu-vos que aquest menys afecta a les operacions. Igual, 14 per 3, 14 per 3, que són 42x, més 20, 14 per 27, 14 per 27, això ho he fet en calculadora, no passa res, 3,78, més 35 per 2x, més 70x, menys 35 per menys 24, 35 per 24, 840. D'acord? Primer pas, treure els denominadors, segon pas, fer la distributiva. Ara el que farem serà agrupar termes. Per agrupar termes, fixeu-vos que encara no faig transposició. Aquest i aquest els puc ajuntar en aquest costat de l'igual. I aquesta x amb aquesta x també es puc ajuntar en aquest costat de l'igual. De manera que 140 menys 130, 110x. I aquests menys 70 i menys 350 també els puc ajuntar. Per tant, això és menys 400, menys 350 menys 70 és menys 420. I l'altre costat de l'igual tinc aquest 42 més 70, 112x, i per altra banda tinc el 38, aquest, menys aquest. Això sí que farem a la calculadora. Agafarem el 380, 378, perdó, i li resto el 840. I surt menys 462.
Bon, arribats a aquest punt, que ja tinc tot agrupat les x amb els números, les x i els números, ara sí que faig transposició de termes. Aquest me l'emporto cap aquí canviant de signe i aquest d'aquí me l'emporto cap aquí també canviant de signe. De manera que aquí tinc el 110x, aquest 112 em quedarà un menys 112x i a l'igual tinc aquest menys 462 que ja tenia aquí i aquest que canvia de signe, més 420. Quan val aquest menys 110 menys 112? Menys 2x. Quan val el menys 462 més 420 són menys 142. Menys, perdó. He fet els càlculs, on ho tinc. Era menys 462 més 420. Menys 42, ara sí. Menys 42. I l'últim pas és aquest menys 2 que està multiplicant passarà aquí sota dividint. Torno a escriure, x és igual a menys 42 partit per menys 2. I quan faig això a la calculadora, que menys per menys i de positiu dona 21. I això és tot. Només cal fer els tres passos, recordem. El primer pas és multiplicar per aquest 70. Segon pas, simplificar els denominadors, que és aquesta part en vermell. Tercer pas, fer les multiplicacions, reagrupar termes, transposició i aïllar la X.